L'actual consistori es va constituir el 16 de juny de 2007. Just un any després, l'alcalde Pere Navarro i els seus socis de govern, Manel Pérez i Isaac Albert, han volgut fer balanç. La masia freixa ha tornat a servir d'escenari del pacte entre el Partit dels Socialistes de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Esquerra Republicana de Catalunya i dels resultats de la seva gestió durant aquest any. L'alcalde Pere Navarro ha destacat el bon moment que està vivint la ciutat perquè, tot i l'augment de la població, els serveis de la ciutat han crescut molt per sobre. A més, s'ha felicitat perquè, deixant de banda Barcelona, Terrassa és la ciutat de Catalunya amb més inversió. Probablement la ciutat de Terrassa és la ciutat on més s'està invertint en infraestructures de tot tipus i en serveis de tot tipus, tant per part de la Generalitat de Catalunya com del Govern de Madrid. Tant aquest és un element que demostra, per una banda, la sensibilitat que abans comentàvem per part d'aquests governs, però demostra, per una altra banda, la dinàmica de la nostra ciutat que permet posar les bases perquè aquestes infraestructures, perquè aquesta despesa, perquè aquesta inversió es realitzi a la nostra ciutat. Això vol dir que hi ha projectes, això vol dir que, evidentment, hi ha necessitats, però també vol dir que hi ha capacitat per fer aquestes inversions. El tinent d'alcalde i portaveu d'Iniciativa, Manel Pérez, en aquesta mateixa línia ha destacat la solidesa i l'estabilitat del pacte de govern, l'èxit aconseguit en les respostes i accions que requereix la ciutat i la necessitat de generar confiança. Si Terrassa interessa, la nostra ciutat té més futur. Si Terrassa sedueix, la nostra ciutat té més futur. Si Terrassa interessa és perquè realment proporciona benestar, és perquè realment genera oportunitats. I aquesta és la clau, i aquests són els reptes que jo crec que amb aquesta fase de planificació, de definició estratègica que estem abordant, és potenciar, és recolzar, és donar més credibilitat, més interès a les oportunitats que té la ciutat. Pel que fa al tinent d'alcalde Isaac Albert i portaveu d'Esquerra, s'ha felicitat pel bon funcionament de l'estructura municipal i s'ha fet ressò dels plans que aquest 2008 ha de liderar l'Ajuntament com a garantia del desenvolupament futur de Terrassa. Mani qui mani a la Generalitat de Catalunya i fins i tot mani qui mani a l'Ajuntament de Terrassa, tindrem un full de ruta, tindrem un camí marcat amb equipaments de màxima necessitat. L'alcalde parlava de l'increment dels CAPs, parlava del creixement de la ciutat de Terrassa. Aquesta ciutat no només ha de donar resposta a la necessitat de demà i d'avui, sinó que hem de donar resposta al que sabem ja que serà la ciutat d'aquí 10, d'aquí 15 o d'aquí 20 anys. El portaveu socialista i màxim responsable econòmic municipal, Jordi Labòria, també present a la roda de premsa, ha donat a conèixer que, malgrat que la situació de crisi econòmica també afecta l'Ajuntament, es tancarà el pressupost del 2007 amb 3,9 milions d'euros de superàvit. És evident que ens afecta, nosaltres ens entren menys llicències d'obres, ens entra per tant menys transmissió de propietats, menys plusvàlues, per compte estem parlant d'unes quantitats econòmiques que definirem en el seu moment, d'aquí pocs dies tindrem una capacitat de fer-ho de mig any, ens permetrà mig any de mandat veure realment les evolucions, però són unes quantitats relatives en la proporció del paquet. Ens obliguen uns certs ajustos, els farem. En aquest sentit, ha destacat que l'economia municipal es veu afectada, al igual que la resta de ciutadans, per l'augment de l'IPC, així com del preu del diner, però assegura que l'Ajuntament pot encaixar aquests canvis al 2008, tot i que en els següents pressupostos haurà de prioritzar els aspectes més vinculats als serveis de les persones. Pel que fa a les inversions, explica que només es veuran afectades perquè s'allargaran en un calendari més realista.